Pensem que estem parlant d'una revista setmanal, per tant, un 2% de la seva facturació anual com a mínim ha quedat perduda. Això pot produir, això sense haver estat ni jutjats, perquè no s'oblidem que és una mesura cautelar. Llavors, sense ser escoltats, sense ser jutjats i, per tant, sense dret a la defensa, es tanca la possibilitat que els ciutadans puguin accedir a un mitjà de comunicació amb tot el dany que això produeix a la pròpia publicació. Això, al segle XXI i en una democràcia homologable, la prova és que la premsa internacional d'això n'ha fet molta risa, perquè, és clar, no podem criticar quan Marroc tanca publicacions o empresona periodistes per criticar el rei i, en canvi, aquí fer el mateix quan estem parlant de l'hereu a la corona. Queda clar que vostè, el que dèiem, nega la major i qüestiona que existeixi aquest delicte previst en el Codi Penal quan és injúries a la corona. En tot cas, ja que existeix i que de moment això no ho hem canviat, vostè creu que la portada injuriava la corona? És a dir, el fiscal va actuar... És que, per una banda, això són temes molt impalpables. Jo portava precisament una edició que va sortir l'any 91 d'uns dibuixos, d'unes aquarel·les de Gustavo Adolfo Bécquer i del seu germà Valeriano, que estan a la Biblioteca Nacional, amb un títol que, com estem en horari escolar, no ho ensenyarem gaire, en el qual venen tota una... El títol el podem dir. El títol encara, no? El que no ensenyarem seran els dibuixos de l'interior, perquè ja els dic jo, que són bastant més ofensius que el que de la portada del Jueves. Los Borbones en pelotas. Sí, i aleshores són tota una sèrie de dibuixos caricaturescos i amb diguem-ne, molt explícitament sexuals, de la família real espanyola d'aquell moment, de la besàvia de l'actual rei. Llavors, totes aquestes coses han passat sempre, i aquí aquest delicte està el Codi Penal, però també està la Constitució, en la qual posa per sobre la llibertat d'expressió. I jo en aquest sentit diria que m'estimo més aquells estats, aquelles democràcies avançades, com els Estats Units, en els quals cremar la bandera és un dret constitucional, no és un delicte. A diferència d'això, en el Regne d'Espanya, cremar la bandera, en canvi, es considera un delicte. És la diferència entre 230 anys de democràcia i 30 anys de democràcia. Hem de superar aquestes situacions. Ja sé que li demano una opinió personal, senyor Tena, però entre el seu coneixement i la seva intuïció, per què creu que el fiscal va demanar actuar en aquest cas? Clar, és que aquí el problema és que totes aquestes normes, com dic, no s'havien portat molts anys sense aplicar-se. Però darrerament s'han aplicat en un cas, que és el d'Arnaldo Otegi, que està condemnat justament per injúries al rei. I per injúries al rei està a la presó. Llavors potser això hagi, diguem-ne, esperonat algú de ressuscitar figures que estaven, afortunadament, derogades pel costum, perquè en la pràctica no s'aplicaven. Dibuixos d'aquesta mena, pensem en els últims anys, respecte o acusacions d'una manera directa, quantes vegades no s'està dient que Bush és un assassí, o Aznar, qui així ho digui, o dibuixos explícits. Hi ha un tema de moral, aquí? És que la moral està al marge d'aquesta mena d'històries. Aquí no parlem de moral. Aquí el que parlem és de lleis, i les lleis són allò que els ciutadans han decidit que s'han de donar. Per tant, no parlem de moral. És a dir, aquí el que estem parlant és si això són unes injúries, no les injúries generals de l'atac a l'honor de qualsevol persona, sinó les específiques que n'hi ha contra la família real en el Codi Penal espanyol. Per tant, al marge de que els pugui agradar o no, que no és el tema, és allò que deia Voltaire. No és qüestió d'estar d'acord amb el que vostè diu, és que jo donaria la meva vida per defensar el seu dret a dir-ho. D'altres qüestions que hi ha sobre la taula, tot i que no d'una manera tan immediata, però que també serà interessant passar un momentet pel sedàs del senyor López Tena, és el recurs al Tribunal Constitucional contra l'Estatut català. Tothom dona per fet que això no es veurà fins després de les eleccions generals. Veurem què passa. En tot cas, si finalment aquest estatut es tomba pel Tribunal Constitucional, també li demano també una opinió personal, quin creu que ha de ser el plan B o si hi ha pla B? Tal com estan ara les coses, en les darreres, diguem-ne, peripècies d'aquest tema, sembla clar que la sentència no es produirà abans de les eleccions generals. És a dir, que, com es comenta a Madrid, que dins del Tribunal Constitucional hi ha dos sectors, els que volen carregar-se l'Estatut i els que només volen carregar-se l'Estatut. Llavors sembla que han predominat, ara com ara, els que només volen carregar-se